La cuina d'en Jaume. Soc en Jaume Camproví. Des de Sitges. Avui farem bacallà amb musselina d'all i oli. Comencem posant les patates a bullir. Les posem en pell perquè no volem que agafin massa aigua. També les podríem fer al forn. Mentrestant, tallem les cebes en juliana. I les posem a fregir amb un raig d'oli. Les tindrem uns 20 minuts amb l'oli, no massa calent. Que es caramelitzin. Fem un all i oli amb ou, all, sal i oli tradicional. Hi hem posat l'ou, hi hem posat l'all, ara l'oli i solament faltarà la sal. I el batrem. I anirem afegint oli perquè es acabi de lligar. Ja el tenim lligat. Aquí el tenim. Retirem les cebes del foc i les reservem. Fregim les pastanagues a la paella amb un raig d'oli. I també els pebrotets verds. Els salem i pebrem. Són mig fetes, les acabarem de fer al forn. Fregim també els xampinyons. O els bolets que tinguem. També els hem salpebrat.
i els retirem i també els acabarem de fer al forn. Preparem la plata del plat. Tallem les patates en rodanxes. Posant-les sobre la plata i fent-ne un llit. Salpebrem al gust. Posem la ceba sobre les patates, aquella ceba que havíem reservat abans. I ja tenim el llit i els llençols. Ara anem a fer el bacallà. Primer l'eixuguem bé amb un paper de cuina perquè no esquitxi l'oli o agafi massa farina quan l'enfarinem. L'enfarinem bé. Expulsem el sobrant i ja el podem fregir. Hem començat amb la pell a la part de sota. I l'altra. Quan comença a rossejar, ja li podem donar la volta. Ja els podem retirar. Ja tenim la primera tanda. El bacallà haurà quedat cru del mig, no us preocupeu, perquè amb els últims minuts del forn s'acabarà de fer. En un bol gran hi aboquem 2 clares d'ou. I batem amb la batedora fins a punt de neu. També ho podeu fer amb la mà, però així és més fàcil. Ja ho tenim. Posem el bacallà sobre el llit que hem fet abans i el posarem a dormir. I introduïm un parell de cullerades d'all i oli, o més, al gust, a les clares a punt de neu i ho barregem amb una espàtula sense que perdi l'aire. Hem fet curt, n'hi posarem més, fins que obtinguem la textura que desitgem. Una mica més. Ara està bé.
Salpebrem el bacallà. I posem la musselina sobre el bacallà. Enfornem 10 minuts o fins que la musselina sigui rossa. 180-200 graus. Traiem del forn. I aquí el tenim fet. Aquí tenim el bacallà amb musselina, d'all i oli, i les verdures que acompanyaran el plat. Podeu muntar la plata per servir a taula o presentar el plat ja directament. Aquí teniu el vostre bacallà amb musselina, d'all i oli. I res més a dir que molt bon profit!